moltíssimes gràcies per estar aquí. Preparant aquest... després d'escoltar a totes les contribucions amb aquesta jornada, m'alegra veure que més o menys, a vegades amb diferents matisos, alguna perspectiva diferent, però també que enriqueix el discurs total, més o menys tots els professionals i totes les professionals d'aquest país estem com remant en la mateixa direcció. Mira, està se'm fica la pell de gallina, perquè realment tots aquests professionals i aquestes professionals portem, la majoria ja tenim una edat, que sí, portem molts anys. I clar, que si canvis de l'entorn, que si les tecnologies, que si tal, que si qual, que si adaptar-te, que si resistència, et dius, ai, Mafalda. No? Us en recordeu de la Mafalda que deia, sisplau, paren el mundo que me quiero bajar. Clar, jo vaig anar una vegada a una xerrada que em va encantar d'un... Ostres, no puc dir la referència, mira que m'agraden molt les referències, però no la puc dir, no me'n recordo. Que era en època de crisi, suposo que no me'n recordo la referència perquè ho estàvem tots passant una mica malament. I va dir, les coses estan molt malament, les empreses, la gent està a l'atur, és un caos... Així doncs, només us aconsello una cosa, disfruteu i fluïu. Què vol dir això? Que tot i que l'entorn és molt exigent i requereix un dinamisme que moltes vegades no en tenim ganes, senzillament no estem per la labor, tenim un altre ritme a la vida, de vegades és important aturar-nos i gaudir del procés, inclús gaudir d'aquelles situacions que ens fan pupa. Llavors, he vingut a parlar de resistències i jo volia iniciar aquest taller i us prometo que serà participatiu, però volia iniciar aquest taller fent un enunciat, que jo després de tots aquests anys, a veure si esteu d'acord amb mi, la resistència més resistent és acceptar la resistència. Llavors, clar, jo vaig ser resistent a acceptar aquest taller, ho reconec. Precisament perquè diuen que feliç és la ignorància, no? Com més coneixement tens d'un sector, d'una professió, més coses hi veus, sí? Positives i no tan positives, però sí que és veritat que, clar, adquireix una complexitat tot plegat que dic, jo què els hi he d'anar a explicar si ja ho saben tota aquesta gent, sí? Bueno, després de tots aquests anys que he treballat molt, moltes d'aquí sabeu que he treballat amb orientació, ara estem amb el nostre equip treballant més cap a l'empresa, hem fet un gir cap a l'empresa, perquè a vegades l'empresa, el món de l'empresa és potser el més desconegut, o el que potser veiem unes resistències, potser perquè no el coneixem tant. Per això jo volia començar amb dos exemples, per començar a calentar motors. No diré noms i tots aquests dos exemples estan basats en la realitat, però no són exactament el que passa a la realitat. El primer exemple és quan l'usuari no vol fer aquell taller tan fantàstic que li hem preparat per adquirir competències digitals. És que a mi les tecnologies no se'm donen gens bé, tu. Sí? El segon, o per exemple, no vol aprendre anglès, però diu, home, què m'estan demanant anglès si amb aquesta feina no es necessita anglès? Perquè jo sé que no es necessita anglès, això és l'empresa, que per fer la punyeta m'està demanant, clar, posats a demanar, això em sona? Val. Què passa amb el professional o la professional? Pot passar, no?, que digui o que pensi, mira, escolta, tot això, mira, avui tinc ganes de dir-ho, perquè això ho he sentit moltes vegades. Marta, tot això està molt bé, molt interessant, però no tinc temps per aplicar-ho. Jo ja ho he provat tot i això no crec... Això també ho he provat, això també ho he provat. Igual no ho he provat, però sí, això també ho he provat. En sona? Però clar, qui li diu al professional que potser està davant d'una resistència? Que probablement hi ha alguna cosa, però al final la resistència implica que no pots avançar. Al final podem veure moltes definicions de resistència, però el fet és que ens sentim que no podem avançar. Llavors, volia començar aquesta jornada, abans de fer un taller a la part pràctica. Clar, de què depèn el resultat? Jo avui vinc carregada d'eines. Sí? Les voleu? Doncs abans penso que és molt important, precisament perquè no hi hagi aquest però, perquè ja tinc una experiència, sí, i ara es podria donar moltes eines, i clar, possiblement diríeu, home, sí, molt bé, però, el que sigui, darrere els peros hi ha experiència, hi ha judicis, hi ha realitats, hi ha dades, però sempre he arribat a la conclusió que si comencem per les eines i no trobem el sentit d'utilitzar aquelles eines, pot ser que no les acabem utilitzant.
És igual si és per resistència o per no resistència, però pot ser que no les acabem utilitzant. Per tant, a mi m'agradaria d'entrada veure de què depèn un procés de reconversió professional. Però a més, en surtin molts exemples de reconversió professional. Reconvertir-nos professionalment no implica només canviar de professió, canviar absolutament de sector, sinó implica a la millor incorporar una nova formació, perquè al final les professions estan canviant a un ritme vertiginós. Nosaltres ens dediquem molt al món de l'empresa i moltes vegades ni ells ni elles saben quines competències o quins requeriments o què necessiten realment en aquell lloc de feina. Per tant, perquè al final tot aquest entorn tecnològic, legal, polític, econòmic, sociocultural, els hàbits canvien. Avui m'agrada la faldilla i demà no m'agrada la faldilla i tot això té un impacte en el teixit productiu. Llavors és molt important veure què passa davant de... quina és la nostra resposta davant de qualsevol situació. Sobretot si és nova, ja veurem si l'esperàvem o no l'esperàvem. I veure que al final la nostra resposta, el nostre comportament, és la punta de l'iceberg. I moltes vegades ens quedem amb el titular. Però per què? Perquè no anem cap baix i diem realment quins són els factors. No us ha passat mai de dir, hòstia, jo he tingut aquí una resposta i dic, com és que he dit això? O com és que he fet això si generalment faig l'altre? Us ha passat mai? Sí? Clar, el més important, sobretot amb aquest entorn tan dinàmic, dona molt poc temps per parar-nos, per reflexionar i per prendre consciència de per què estem fent el que estem fent, per què estem reaccionant, com estem reaccionant, perquè una cosa és la part intel·lectual i l'altra cosa és la connexió amb les nostres emocions. No, si jo intel·lectualment ja sé què he de fer, però no tiro, escolta'm, no tiro. O si tiro em fa sentir fatal. I com que el tema de les emocions en general, culturalment, en l'empresa, en el món de l'empresa, que és en el món que estem ara parlant, no és que estigui mal vist, però no ho toquem. Això és temes que es toquen a casa, tu aquí a la feina has de vindre vestidet, pixat i cagat, com diu la meva mare, sí? Doncs tenim un problema, perquè al final les emocions no és com l'aigua. Nosaltres estem formats per un 80% d'aigua. Les emocions és una cosa que no es pot evitar perquè forma part de l'ésser humà. Jo no soc una experta. L'Ester del meu equip és una experta en gestió de les emocions, però al final les emocions hi són. Les acceptis o no les acceptis, les vulguis identificar o no, hi són. Per tant, moltes vegades ens deixem aquest element tan important a la fórmula per entendre per què ens comportem com ens comportem, sobretot quan hem de fer un canvi important. Anem a veure aquests factors. Clar, per una banda tenim la perspectiva de l'usuari. Mireu, jo he estat pensant què dic, usuari, client, cadascú que li posi l'etiqueta que li vulgui posar al seu dispositiu. Ens entenem si diem usuari? Clar, hi ha 3 dimensions sempre davant de qualsevol resposta. La dimensió personal, les circumstàncies, ja ho hem dit abans els nostres companys i companyes, l'edat, el gènere, la procedència, el poder adquisitiu, la trajectòria laboral, si tinc cotxe, si no tinc cotxe per poder-me desplaçar, sobretot en determinats territoris. La dimensió, la formació, la trajectòria professional, la dimensió de l'entorn. L'entorn ens pressiona i querer no és poder. Querer et dona la benzina per poder avançar i per poder adquirir, aprendre, millorar. Però hi ha uns factors de l'entorn que ens pressionen i en funció de si has nascut en un lloc, si has tingut l'oportunitat de fer formació, si has tingut uns pares o unes mares que t'han motivat o no t'han motivat, o sempre t'han estat dient, escolta, vols dir, o algú que t'han superestimulat i t'han anat dient, sí, fes-ho, que nosaltres et recolzem. Canvia la pel·lícula o no? Sí? I evidentment ja no cal dir la part política, infraestructures, parlant de la... Ui, perdoneu, ai, què ha passat? No passa res. I després tenim la dimensió competencial, que la separem de la dimensió personal perquè al final ni una formació no et garantitza que hagis adquirit uns coneixements, ni tenir una experiència o unes competències no vol dir que els hagis adquirit en una determinada professió o en un determinat context. Per tant, la gràcia de les competències és que són els nostres recursos, i si realment aprenem a identificar-los i a millorar-los, és evident que podrem sobretot posar barreres als factors de l'entorn i superar algunes barreres o algunes circumstàncies que potser personals que no ens són tan favorables. Molt bé, aquí jo entenc que tothom més o menys coneix l'ocupabilitat per competències, entenc que aquestes 3 dimensions les teniu més o menys clares, però en tot cas no ens n'hem d'oblidar que quan tenim
una persona davant, a banda de la seva trajectòria, sí, el seu projecte professional, hi ha tots uns factors que influencien que nosaltres realment el puguem acompanyar a dissenyar i executar aquest projecte professional. Sí, perquè si una persona, per exemple, té poca visió estratègica, quan li plantegem coses per dissenyar el projecte o activitats per dissenyar el seu projecte professional, tindrà resistències a l'hora de dissenyar el seu projecte professional. Per tant, hi ha el que nosaltres anomenem competències per la gestió, per l'autogestió del disseny i l'execució del propi projecte professional. Val? Molt bé, però clar, després tenim... Això potser no ho tenim tan analitzat. Clar, jo me feu així, no? La primera part sí, factors d'ocupabilitat, pim-pam, sí, influencient, Clar, nosaltres, com a persones, també tenim les 3 dimensions. Per tant, influenciarà el nostre acompanyament en funció dels nostres factors personals, dels nostres factors competencials i dels factors de l'entorn, independentment que siguem uns grans professionals i tinguem una gran motivació, si la tenim, perquè no tots tenim la mateixa motivació. No tots hem arribat a la professió de la mateixa manera. Sí? Per tant, clar, negar aquesta part és tenir més limitacions a l'hora d'acompanyar, perquè al final la gent s'espavila. És o no és? O sigui, sense nosaltres la gent menja, la gent treballa, o la gent gestiona el que vulgui. O sigui que al final és molt important que aquestes 3 dimensions del professional la tinguem com a mínim analitzada. No sigui cas que hi hagi algun element que estigui entorpint. Clar, aquesta diapositiva per nosaltres és nova perquè és interessant veure que és un diàleg, és un feedback. La fletxa vermella implica, clar, si l'usuari té certes resistències i nosaltres acceptem, podem acompanyar. Perquè amb aquesta acceptació de les seves resistències el podrem ajudar a tenir eines, i tota aquesta maleta d'eines realment serà fructífer. Què passa si l'usuari té resistència i nosaltres tenim resistència? Jo n'he posat inacció, perquè ens quedem allà que no tirem ni endavant ni enrere. I moltes vegades no vol dir que sigui una conseqüència, però no ens ha passat mai que hi ha un usuari o una usuària que porta 10 anys que ja el convides a la comunió del fill? No? Podem parlar, ja podem ser clars, no? Què dius? Responsabilitat meva? No, tota no. Però anem a veure si realment aquella persona està allí perquè hi ha alguna cosa a la institució, a l'equip, que fa que no pugui avançar. Per exemple, seria una manera de veure, no? Què passa si tenim acceptació de l'usuari i resistència al tècnic? No, això no passa mai, perquè som tan professionals que jo quan vinc aquí em deixo les creences, em deixo tal, no? Sí? Allò que quan l'usuari et diu què vol fer i a tu comença a tremolar l'ull i penses, però què diu? Però què diu? Sí? No ha passat mai, no, això, tampoc? Bueno, està bé. Estem d'acord amb aquesta diapositiva? Val. El procés també influenciarà l'èxit o no èxit del procés de reconversió. Primer, hem d'experimentar. Quan una persona ens planteja, ja ens posem en les dues bandes, quan una persona ens planteja que vol fer un canvi o realment veu que ha de fer un canvi, tot i que no s'ho ha plantejat, però la pressió de l'entorn li implica fer un canvi, sí, primer hem de poder experimentar. Després ja veurem quins són aquests elements d'experimentació. I poso la connexió amb les emocions perquè al final l'ésser humà, qualsevol canvi, d'entrada ja el vivim una mica malament, sí? Perquè tendim a l'estabilitat i sobretot depèn de quin entorn cultural. Sí? Després, evidentment, identificar quina dimensió i quin factor, si és una dimensió personal, el que ens fa sentir o com ens fa sentir, si és personal, si és competencial, si és de l'entorn. Després, veure les estratègies i eines i implementar-les. Esteu d'acord amb aquest procés? Moltes vegades, davant d'un procés de reconversió, volem fer via i anem ja a les eines. Ens passa, i jo entenc que passi, perquè a mi també em passa. O sigui, ens passa, dic jo, en el sentit que jo estic fent aquesta xerrada i realment jo miro això i dic, mira, ahir mateix em va passar amb una empresa. Clar, jo veig que tenen pressa, sí, per obtenir resultats, i moltes vegades he volgut aplicar tècniques que després dius, Saragossa, mira que ho saps. No, perquè no hi ha hagut un procés d'identificació i, per tant, d'acceptació. Perquè quan tu identifiques, acceptes. I l'acceptació passa per connectar la part intel·lectual de la part emocional. I a partir d'aquí, per molt fotut que estiguis, pots avançar.
perquè acceptes. Sí? Vale. Ara m'agradaria fer un exercici, sobretot perquè els factors que hi ha dintre d'aquestes dimensions els aporteu vosaltres. Llavors, jo he trobat 3 casos, i a més són 3 casos reals. Sí? Us proposo... Heu vist la pel·lícula de les emocions? Allò que et parla, les emocions? Simularem una activitat similar, però en lloc d'emocions, dimensions. Vinga, 7 en una banda i 7 a l'altra banda. Vosaltres sereu el grup de les dimensions de l'usuari o usuària i triareu una d'aquestes, ara ho llegirem molt ràpid, una d'aquestes 3 casos, que com he dit són 3 casos reals, per tant podreu saber el desenllaç. Sí? I vosaltres la dimensió del tècnic o tècnica professional. Sí? Vosaltres de l'usuari i del tècnic, tècnica. Llavors, es tracta de que identifiqueu quins són aquests factors que influencien. Imagineu-vos que esteu en un procés d'orientació i teniu aquesta persona. Per exemple, tu seràs usuaris, no? Tu seràs la persona en si i tu seràs el tècnic professional. Per tant, el diàleg el tindreu entre vosaltres dos, o sigui, fareu una simulació d'assessorament, i elles, les altres, sereu els... Sí? Les dimensions, els factors. Sí? Ara veurem perquè hi ha unes consignes. Sí? Bueno, apuntamaneres, No sé com sortirà, però apuntamaneres. Perfecte. Vosaltres fareu el mateix, i ara us deixem 10 minutets perquè cadascun trobeu aquells peros que creieu o aquells factors que penseu que davant d'un cas així, com a usuària identificaríeu i com a professional identificaríeu amb una tutoria. Sí? Llavors, consignes. La consigna és que hi podeu afegir algun element. Si voleu que a la Dina li falti una cama, podeu fer que a la Dina, pobreta, li falti una cama. Sí? Ho tenim o no? Sí? Vale, doncs vinga. Segona fase. Les 2 persones que fan d'usuària i professional us poseu de cara a cara i les seves dimensions es posen darrere seu. Vale, es tracta... Sí, estem preparades ja? Bueno, clar, és que el taller ha de ser curtet, és un perfum, Vosaltres feu com si féssiu la tutoria, sí? Llavors, una persona, ja ho hem vist, resistència, acceptació, i ha de ser un diàleg. Jo pregunto, sí, pot ser que ella faci una resistència i vosaltres li faciliteu, pot ser que en aquell moment vosaltres tingueu una resistència i vosaltres li faciliteu, o pot ser que hi hagi un punt que tingueu 2 resistències. Per tant, el que es tracta és que reproduïu amb aquesta tutoria els factors que surten, que ja els heu preparat amb aquesta tutoria. Ho provem? Sí? Sí, ells... Exacte, elles li van xivant, Què diu? Què diu que amb aquesta edat vol què? Sí? O no, mira, que es pensa que amb aquesta edat no pot, però... Sí? Vinga, anem a veure què ha sortit. A veure, quina... A nivell d'usuaris i usuàries, sí? Quines resistències han sortit? Llistem-les així ràpid. Creences limitants per part de l'usuària, com a quina? Sí, o sigui, a nivell de la dimensió personal, a nivell de creences limitants, per exemple, que no hi havia confiança o suport per part de la seva família, llavors descartava, o sigui, abans de donar l'oportunitat a la família, confiar o no, ja era no confien. Molt bé. No necessito ajuda, no vull molestar, em diran que no d'entrada, molt bé. Aquesta ha sortit? Molt bé. Què més? El tema de l'edat també, perquè té 20 anys, llavors, per molt que sembli una edat òptima no ho és, perquè és molt jove, llavors, també el tema de, més a nivell d'entorn, el gènere, perquè té un objectiu professional molt clar, però és un sector molt masculinitzat, el sector de la mecànica, i també pel que fa a aquest atur juvenil que també he esmentat amb l'edat, que a vegades és molt... Hi ha un factor de l'entorn, no? Sí, més a nivell entorn, que amb 20 anys és complicat accedir segons quins llocs de treball.
I a nivell competencial, bueno, sí que poder és positiu, no? Però aquesta part d'autoconeixement, o sigui, no, perdó, aquesta no, és a dir, autoconeixement, no? Potser ha fet moltes coses molt diferents també per aquesta part més familiar, però potser falta una mica aquest treball d'autoconeixement. Que s'ho cregui. Sí, no? De saber què vull realment. I bueno, aquesta disposició a l'aprenentatge, que potser no sé si sembla positiva perquè està disposada a aprendre moltes coses, però no sé si és més imposada que no a disposició. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, molt bé. La Èlia l'han embarassat, en el moment, amb res, amb 10 minuts ja estava embarassada. És que us agrada el salseo, Vosaltres com us ho... Bueno, no, fem així, ja que hem... Clar, totes aquestes resistències, home, jo entenc que és complicat, no?, treballar, acompanyar a una persona amb totes aquestes resistències. Segurament n'hi ha més, perquè la coneixem poc de moment, no? Per part de vosaltres, quines resistències creieu que un usuari, vosaltres no, vosaltres no, qualsevol altre professional podria tenir davant d'un cas així? Bé, nosaltres n'hem tret, potser a nivell d'entorn és haver pres com predeterminat abans que el sector en aquella té com a objectiu, encara que no hi tingui la formació, el tema de mecànica, pot ser un sector que tampoc li funcioni pel simple fet, per exemple, de ser dona o de ser un mercat en el qual té menys possibilitats de col·locar-se. Molt bé. Vale? Llavors, en tema d'entorn, el que també ens ha complicat... Bueno, hem pensat molt en el mateix tema que ells, el tema de que no tenia un acompanyament familiar, o sigui, hem tret la decisió de que no estava ben, no tenia un bon acompanyament familiar per darrere, ja que havia estat trucant diverses coses i això sense saber-ho i hem tret l'opinió de que probablement... Inacció, us en recordeu? Inacció. Sí, que probablement la família no l'ha acompanyada. Llavors, a més part tècnica hem tret, que clar, que claríssimament no tenia un objectiu professional clar perquè ha estat fent formacions vàries i també a nivell de, per exemple, el curs de tatuatges, que de vegades també és una professió que encara no està ben valuada i és com, tatuajes, que sector més fotut, no? Us heu cregut realment que vols ser mecànic de cotxes? No. Bueno, hem dit que s'hauria de treballar, perquè no sabem si això... Sí, però us ho heu cregut, perquè ja ho treballarem. No ens ho hem cregut inicialment. No us ho heu cregut. No. Influencia? Sí. Que hi hagi un judici de valor de lo que vol o no vol la persona? Sí? Independentment que evidentment nosaltres el que fem és ajudar-la a contrastar, a veure què necessita, què no necessita i si està disposada a mobilitzar tots els seus recursos. Però si d'entrada nosaltres pensem que ho diu per dir, probablement l'ajuda ja no serà la mateixa, en la mateixa direcció. Què més? També una de les coses que ens hem plantejat molt, després de tot el pati que ens ha plantejat a sobre embarassada i que la faran fora de la feina perquè està embarassada, el primer que totes hem tallat és com el procés d'orientació de cop i volta i hem pensat serveis socials. Vale? Anem a que demani ajuda. Deixeu-m'ho dir, molt bo i molt fort. Sí. No? Clar, hem pensat, espera't, potser ara no és el moment que et plantegis què faràs amb la teva vida, sinó com sobreviuràs si ara et faran fora de casa, perquè ens ha dit que a sobre la fan fora de casa per estar embarassada. Llavors, sí, de la feina. Clar, el primer que hem pensat, deixem-nos d'orientar i anem primer a cobrir necessitats bàsiques i a partir d'aquí després, potser, esperem-nos, d'aquí un temps ja treballarem. I això sí que ho hem fet nosaltres directe com a tècnics, de tallar el procés d'orientació directa i anar a buscar resoldre necessitats bàsiques abans. I a nivell personal, aquella valoració personal una mica de que pots fer darrere, allò que quan ja tothom marxa i en silenci, que dius, mare de Déu, quin pati, jo què li he de dir a aquesta dona? Aquella por de dir, és que no sé què dir, vaya marrón tenim. Està bé, heu fet molt bé. Jo penso que per el poc temps que heu tingut heu fet molt bé l'exercici, sobretot per adonar-nos de totes aquestes resistències per part dels dos, de les dues persones, i com s'hi juga, i a partir d'aquí, evidentment, jo us he dit que us portaria eines per treballar totes, però no és fàcil, no són eines que tinguis un resultat ràpid, segurament és una combinació de diverses eines, no? Molt bé. Vosaltres, sisplau, des de la vessant de l'usuari usuària... De la conciliació, perquè té una nena petita, de 2 anys, ha sortit el tema de l'estat emocional perquè havia vingut d'una guerra i podries patir estrès posttraumàtic. Llavors aquestes situacions de persones que et trobes que arriben allà que volen fer un canvi professional però realment
emocionalment i a nivell de context a casa no veus, no? O sigui, no veus per on agafar-ho, dius psicòlogo primero i luego bueno. És que faig aquesta expressió perquè ha sigut molt... És aquelles resistències que a vegades un no nota, un no veu o no identifica. Ella estava mig plorant o plorant, sí, i ella estava encara preguntant-li per la formació. I ho tens homologat, això? I tal, i qual. I no vol dir que no li afectés. Probablement tu en aquell moment has pensat, ui, no, espera, no se m'ha de notar, no se m'ha de... No? Exacte. Hem tallat un moment maco que hagués pogut ser, no?, de connexió amb les emocions, i a partir de connectar-te amb les emocions segur que trobes altres respostes, altres solucions creatives, no? I com a mínim la persona també l'ajudes a descansar, no?, i a fluir d'una altra forma, no?, en l'acompanyament. Molt bé. A nivell competencial, la barrera idiomàtica, és una persona que porta 2 anys, però que hem estat d'acord abans de que d'Ucraïna, bueno, hem fet orientacions i aprenen bastant ràpid l'idioma en comparació amb altres, bueno, altre origen, no? I bueno, ha començat a intentar parlar castellà, però bueno, després ja ha canviat al català, però en teoria no tenia, bueno, esperàvem també que li proposés alguna cosa per millorar les competències de base, no? Però bueno, ha anat per aquí. I llavors el tema de que no té xarxa, no? I bueno, el que dèiem del tema de conciliació, la nena petita de 2 anys, teníem la nena petita que l'havia portat a l'oficina en aquest cas perquè no té com gestionar això. Tot això ho estàs plantejant en el sentit de que per ella li suposava una resistència, no perquè ho tingués assumit, sinó que era un però no puc avançar per tot això. És el que deia, no?, abans la persona del xat. Si tu un factor que és limitant l'acceptes i realment veus que l'has de millorar, això no és una resistència. La resistència és quan poses un factor limitant com un motiu pel qual no avançar. Sí? D'acord? Bueno, en aquell cas ella li proposava alternatives, serveis socials i llavors, bueno, el tema econòmic, no? Com que era però li feia cas a les alternatives? No. Perquè aquí és quan veiem la resistència real, no? Que l'altre no li diu, escolta, clar, mira, és molt petita, no? I l'altre canvia de tema, diu, no, sí, però no sé què, saps? O sigui, sí. És molt petita, deia que eres molt petita. Bueno, deien, clar, la tinc allà a la cafeteria, fem com podem, vull dir, com tot molt... I llavors el tema econòmic, no?, del lloguer, família monoparental, bueno, amb unes despeses, iniciar, perquè ja li demanava per la formació, si estava disposada a formar-se, i ella en aquest context doncs no veia el temps, no?, de poder-ho fer, però sí que volia canviar d'objectiu laboral. Molt bé. I el títol es va quedar a Ucraïna i no el pot aconseguir per fer l'homologació, i clar. Que segurament és una resistència, no? Perquè evidentment no implicarà, no?, posar-se a treballar per homologar el títol, per tal, i això és una feinada, clar, és que és normal. Molt bé, moltes gràcies. I ara, des de la vessant... Bueno, nosaltres, quan estàvem abans de posar-nos, no?, que dèiem resistències que trobem sense tenir tota la informació, no?, que parlàvem del tema de l'idioma, no?, del català o el castellà, que dèiem, home, però si ja fa un temps que està aquí, si a sobre està treballant de cara al públic, és com que tu ja dones per suposat o sembla com que t'enfades, no pot ser que no en sàpiga, n'ha de saber. Vull dir, ja fas com uns prejudicis, no?, i tal. Llavors, quan ja ha començat a parlar i tal, que deia que sí, no?, que l'estava practicant, que no sé què, que s'estava... És com que se't rebaixa una mica aquesta cosa que has fet abans, no? El tema de lo de la filla, que, clar, nosaltres dèiem, però quants anys té i tot això, i clar, llavors era com... Jo no... Vull dir, no he sabut interpretar que la filla hi era, saps que això ha sigut, però després ha dit no, però és que estic aquí, llavors dius, clar, si està aquí ja és com, bueno, doncs tu posa't a pintar, no?, i fem una altra cosa, llavors és difícil, sobretot quan són casos així, no?, que hi ha tanta gestió emocional, no?, perquè si ve d'una guerra amb tanta resistència, no?, i tanta pena, I tant, suposo que com a treballador, no?, o professional és com molt difícil, no?, molt difícil. La gestió aquesta, i és allò que dius, no t'encomanis gaire d'això, l'acabes de conèixer, primer pregunta i treu informació i després ja plorarem juntes, no? Però primer és com... Bueno, a la millor és al revés per realment, no? Treure més informació. Moltes vegades és o ja directament vaig a la part emocional i agafo el vincle per aquí i a veure per on ho traiem o fas
Però clar, també és que reien massa, perquè jo quan les veia totes tres allà fotent-li canya... No, elles lo han dado todo, Clar. Faran la tercera versió de les emocions, però Clar, molt bé, molt bé. A veure, el donava SOC no com- pot finançar Costava. una pel·lícula d'aquest tema? Jo crec que no, dona, dona. Sí, Molt bé. però vull dir que la part, trobo que en un cas com aquest és això, la Vale. part de gestió emocional, que trobo que és una de les resistències tant per part de l'usuària com per part de la tècnica. Perquè vincular amb això és el que et fa o tenir molt èxit o petar i no saber reconduir tot això. Ens fa por afrontar Clar. la part emocional. Bueno, i perquè encara que tu no hagis passat, que això també és una resistència, com que tu no has passat una guerra, com és el meu cas, jo com a tècnica em ve un cas d'aquests que m'ha passat i és com un moment. No pots empatitzar gaire perquè no s'ho creurà, perquè no t'ha passat, i has de trobar també la manera. I això també provoca Clar, però entre limitacions. no empatitzar gaire i fer veure que no, Exacte. que no està passant, no? Exacte, és com costa, Sí. costa. És que m'han fet riure molt i Vale, em costava ostres, ficar-m'hi. molt bé. Va, doncs permeteu-me donar-vos, abans d'arribar al quadre final d'eines i d'estratègies i d'eines, permeteu-me donar-vos un parell de coordenades que amb el nostre equip hem estat treballant, sobretot per comprendre totes aquestes dimensions. Dintre dels factors personals n'hi ha dos que per nosaltres li posem el focus d'atenció perquè realment poden ser o molt limitants o molt constructius. Un és la motivació, l'altre és el sistema de creences. Esteu d'acord? Que són dos elements que potser costen de treballar d'una forma directa, sí? I després, dintre dels factors competencials, evidentment totes les competències són importants, sí? Al final les competències són un conjunt integrat de comportaments, val? Però sí que n'hi ha tres, que és la gestió de les emocions, que és com molt transversal a totes les competències transversals, i després l'adaptabilitat i l'autoconeixement. Evidentment que la disposició de l'aprenentatge és important, o sigui, totes poden arribar a ser molt importants, però aquestes tres hem vist que tenen un pes especial quan parlem de reconversió i de canvi professional. Esteu d'acord també? Ho heu pogut veure una miqueta amb el roleplay que heu fet? Llavors, clar, la motivació la classifiquem en que surt de nosaltres o surt de fora. Moltes vegades aquesta reconversió professional ve per pressió de l'entorn, perquè al final els factors externs, estructurals, evidentment estan allí, ens poden suposar una barrera o ens poden suposar una oportunitat, sí? Per tant, els hem de conèixer i hem de veure com estan influenciant en la nostra trajectòria. Però sí que és veritat que si tu tens una motivació perquè realment, en psicologia es parla de tenir resoltes les necessitats psicològiques bàsiques d'autonomia, competència i relacions interpersonals, com a font de motivació. Si tu tens aquesta satisfacció, és normal que t'afrontis amb aquell repte amb més alegria, sí? Si tu realment és extrínseca, per tant es basa, ja no dic en recompenses externes o evitació del càstig, perquè que el teixit empresarial et castigui per no tenir certes competències o per no tenir certa professió, això també pot arribar a ser un càstig. Llavors, si tu et veus motivat realment només per pressió, sí, és evident que el resultat és molt menor. Això no vol dir que un canvi o una reconversió no comenci amb una motivació extrínseca. Però nosaltres sempre recomanem explorar i identificar què és el que t'agrada d'aquella situació. Sí? Perquè segur que hi ha alguna cosa que t'agrada d'aquella situació, de la mateixa manera que per molt motivat que estiguis per un tema, sempre hi ha alguna cosa que no t'agrada i t'hi trobes segurament quan hi ets. Sí? Per tant, com que són les dues cares de la mateixa moneda, és important explorar sempre la part dels interessos i motivacions. Val? A partir d'aquí, clar, en psicologia, de fet hi ha la psicologia del canvi, aquí tenim psicòlogues, sí? Tenim psicòlegs aquí a la sala, alguns. Clar, la psicologia del canvi, hi ha moltes teories, però sobretot a l'hora de fer aquesta transició, aquest canvi, aquesta modificació de realitat i de comportaments i de valors, és molt important tenir en compte aquelles que realment són constructives, aquelles que aposten per tenir uns comportaments i per entrenar sobretot comportaments que et condueixen des del punt A al punt B. En aquest sentit, hi ha com dos, és el que deia, hi ha com una actitud reactiva envers el canvi i una actitud proactiva envers el canvi. Ens acomiadem de la feina i n'hem de buscar una altra en un altre sector. Això ens servirà pel quadre final. O bé, aquesta seria una actitud reactiva, i jo estic allí dient, salto, no salto, salto, i fins que no venen i fan pam, no saltes. Clar, aquí evidentment ho passem pitjor. O bé una actitud proactiva,
que és deixem la feina i aprofitem per formar-nos mentre cerquem una feina relacionada amb el tema, el sector que ens motiva. Val? Clar, l'actitud reactiva realment és l'entorn que ens pressiona a tenir determinats comportaments o a revisar els nostres comportaments. I sobretot tenim tendència, que aquí és on ve la resistència de dir ostres, això ho he fet sempre així, sí, i no innovem, perquè qualsevol canvi implica certa innovació. Has d'aprendre coses noves, has de conèixer gent nova, has d'ocupar llocs professionals nous, has d'accedir a recursos, per exemple, assistencials, que tu, per exemple, mai havies potser necessitat i ara els necessites, i això té una connotació emocional, funcional, no? Té molts tipus de connotació. Per tant, l'actitud proactiva amb aquest canvi implica que la nostra motivació al final és tu pressiones el canvi. Tu pressiones l'entorn, tu pressiones a la família perquè et recolzin. Sí? Evidentment, hi ha estratègies, no? I si no, hi ha un concepte de família adoptiva que us explicaré al final, perquè a vegades nosaltres quan parlem de família és que la família no ens recolza. Quina família? La biològica? Avui en dia el concepte de família potser ha canviat i potser ens n'hem d'aprofitar, no? I aquí és on realment tenim tendència a no ser tan resistents, no? I a realitzar les coses a la nostra manera i a innovar. I quan ens trobem en aquesta situació, si l'Eli té aquesta actitud més proactiva, dirà mira tu, escolta'm, jo he anat amb un no, m'han assessorat i m'han posat molts problemes, però jo tira que te va, tiro. Sí? Ens passa, o al revés, sí? Hi ha gent que ve que dius no, és que veus que no avançarà, aplica segons quines tècniques i dius hosti, quin canvi que ha fet. I això esteu contentes també quan passa això, sí o no? Penseu en alguna situació que gràcies al vostre acompanyament una persona que potser tenia una actitud reactiva ha pogut fer un pas que heu dit, ole. Sí o no? Sí? Us ve al cap? Sí? Clar, com a factor personal, un és la motivació important a l'hora d'aquestes resistències, l'altre és el sistema de creences. Clar, segur que això sortirà malament, no seré capaç, sempre ho he fet així, sí? Les creences, d'on venen les creences? Realment el que pensem és el que pensem? Nosaltres? Per ser? Que és que es retroalimenta, no? Al final nosaltres el que hem d'intentar és realment revisar aquest sistema de creences, aquí només apunto el sistema de creences com a factor molt important, però allò important jo mai, o sigui, realment no li pots dir mai a ningú, escolta'm, això que creus és una tonteria, sí? O dir-ho d'una forma amb judici de valor, que en el fons el que li estàs dient és això que creus és una tonteria, però t'ho dic en forma d'afirmació, de reflexió o de, com en diríem, de consell. Tenim maneres bastant perverses de dir-li a algú això que dius és una tonteria, sí? Llavors, què passa? El que és important és revisar. Us donaré eines o mostraré eines per poder revisar aquest sistema de creences. Que aquesta creença, d'on ve aquesta creença? Realment ho crec jo? Quan vaig començar a creure en això? Sí? Ho puc situar en un moment determinat de la meva vida? Va passar alguna cosa en aquella situació? Per tant, si aquesta creença no m'ajuda a avançar, la foto a la paperera. Només aconsello això, revisar les nostres creences, i si aquesta creença no m'ajuda a avançar, estigui bé o malament, fora creença. El que passa que les creences, lo interessant de les creences és que només les pots canviar a través de la psicologia del canvi, canviant. Jo sempre me'n recordaré a la meva mare, que no m'està escoltant, però és important, que ella sempre deia, jo no entenc què us donen a les discoteques. És que no entenc per què arribes tan tard, Marta. Fins al dia que què? Què creieu que va fer canviar la meva mare a la seva creença? Bueno, se la van portar una altra. I va arribar a dir, oh, ara ja entenc. Sí, ara ja entenc per què vas a la discoteca. Què passa amb això? Que moltes vegades aquella creença que fa que no fem alguna cosa, fer-ho ens farà canviar de creença. Sí? L'altra cosa és en quin moment ens tirem a la piscina. Sí? Clar, el tema de les competències, clar, l'altre, a nivell de factors competencials, a nivell de competències, clar, al final les competències són els recursos que tenim per poder donar resposta a totes les coses de la nostra vida. Sí? Jo no conec cap altra eina potent per poder donar resposta a una situació. Clar, al final allò a vegades diuen és que jo sóc així, resistència, no canviaré.
resistència. I sempre, com a tècnics i tècniques, sempre tenim una cosa fantàstica, que és dir, a nivell de fonaments metodològics, la competència són comportaments observables, són comportaments que es poden entrenar. Per tant, que tu ets tímid, no, jo estic d'acord, no ho canviaràs, perquè això és un tret de la personalitat. I si de cas, si tens problemes a l'hora del tema de gestionar la timidesa, hauràs d'anar amb un psicòleg. Sí? Jo, com a orientadora, t'he de dir que totes les competències es poden entrenar, totes. Per tant, jo puc entrenar a la comunicació, puc entrenar a la relació interpersonal i la gestió de les emocions perquè aquesta timidesa que tu tens no et sigui una limitació. I això realment fa que les persones, no sé si ho heu provat mai, no? Aquest discurs davant de jo sóc així, jo no canviaré, aquest discurs constructiu que té la gestió de la competència professional és fantàstic. Sí? Bueno, 3 tipus de competències. Un altre factor competencial. O sigui, per una banda hi ha l'autoconeixement, el fet de dir jo quines competències tinc. De fet, la capacitat que tenim d'identificar realment les nostres competències és el que fa pujar més l'autoestima. A vegades diuen és que té poca autoestima. Com millorem l'autoestima? Jo no ho sé perquè no soc psicòleg. Suposo que els psicòlegs tenen eines per millorar l'autoestima. Jo només sé que si una persona pren consciència de les competències que té fortes i a millorar, perquè si sap que les ha de millorar, podrà mobilitzar els seus recursos per millorar-les. Si tu no saps com et comuniques, no et podràs comunicar. No podràs millorar la comunicació. És més, potser et comuniques molt bé, però evitaràs totes aquelles situacions que et demanin comunicar-te. Per tant, l'autoconeixement és la principal competència de totes les competències i és la que va directament lligada a l'autoestima. Sí? No sé si esteu d'acord amb aquesta afirmació. El xat està d'acord amb aquesta afirmació? Sí? Estem d'acord? Sí? Llavors, per tant, l'autoconeixement és una, sí, com a competència principal per fer front a les resistències, sí? I l'altra és la gestió de les emocions. Clar, aquí tenim un quadre, que no us vull dir la referència del quadre, perquè no està posat aquí, que és de Robert Plutchik, que al final és molt important identificar realment quina emoció estem tinguent en aquella situació de reconversió professional. Indiferència, em sento aïllat, em sento frustrat. Clar, al final, com veieu, hi ha com a 5 emocions principals i generalment o ens centrem només en l'emoció és que estic enfadat. Jo no sé aquell enfado d'on em ve. Sí? Si anem baixant, si ens sentim enfadat, no? Pot ser que l'agressivitat, que siguem agressius, sí? I a la millor no ens n'adonem que estiguem sent, que aquest enfado ens porta a l'agressivitat. O, per exemple, estem més irritats del compte, o estem desconfiats. Mira, la desconfiança és un sentiment que va lligat amb l'enfado. Jo no ho hagués dit mai. O, per exemple, ens sentim indiferents, lo típic, a mi m'és igual. A mi si no em contracten aquí m'és igual. No ho heu sentit mai? On està la indiferència? Perquè clar, en principi la indiferència és una emoció neutra. Sí? Indiferent, trist. És molt diferent saber realment que allò et genera tristesa i veure per què et genera tristesa, perquè aquí sí que pots començar a treballar-ho, que dir estic indiferent, perquè amb la indiferència és molt difícil treballar-la, la indiferència, sí? Però clar, què passa? Que hem de poder fer tot el procés de gestió de les emocions, no? Quan tenim algú davant, i clar, i això ho estic dient ja no només pel tema dels usuaris i usuàries, també ho estic dient per vosaltres, o sigui, com a professionals, que tots aquests processos, quan tenim davant una persona que ens genera tristesa perquè ve d'una guerra, sí? Hem de poder fer aquest procés també d'experimentar, reconèixer i acceptar realment quina emoció real és, expressar-la. Escolta'm, Dina, és que el que estàs dient ara mateix sento que no ho puc suportar. Què et pot passar si li diem a un usuari que el que està dient en aquell moment ens genera un impacte que potser hem de deixar la tutoria per l'endemà? Què ens pot passar? Que som menys professionals? I què pot... Molt bé, la Dina què pot ser que et respongui? És que probablement t'ajudarà a entendre el sentiment i et dirà que ella ho té bé, ella ho té resolt, que ella està trista però que ella ho està gestionant bé
i que t'entén i t'acabarà acompanyant ella a tu i consolant, bueno, dona, tranquil·la. Us ha passat mai això? Que és meravellós, sí? Llavors, no, al final, sempre ens hem de poder, quan fem aquests anàlisis, hem de poder estar a les dues bandes, sí? Explorar, comprendre estratègies i recursos, implementar aquestes estratègies i reflexionar. Imagineu-vos les fases que té un bon procés de gestió de les emocions. Generalment, què fem? En general, el que veiem molt, i sobretot en l'àmbit laboral, no ens connectem, perquè ho passem ràpid, sí? I com a molt, després somatitzem. I al final, tant usuari com nosaltres hauríem de poder transitar per totes les fases. Finalment, clar, a partir d'aquí, molt important, aquest autoconeixement que dèiem al principi, ja no només de les competències transversals, que són les més difícils, sinó també les tècniques i les bàsiques. Idioma, sí? Quin impacte té l'idioma? Perquè al final moltes vegades diem aquesta persona o tenim resistències perquè tampoc no sabem si ens costarà o no ens costarà arribar-hi. Tampoc no desconeixem l'objectiu. Si tu desconeixes l'objectiu professional i no saps què es demana, probablement tindràs totes les resistències del món, perquè tens resistències a allò desconegut. Llavors, moltes de les eines que proposo avui venen precisament per conèixer, per identificar, per explorar, per practicar. Sí? Per exemple, nosaltres que ens dediquem molt a seleccions de segons quins perfils, hi ha perfils que no es troben. Per tant, no influeix, ja us dic, ni l'edat. O sigui, vindria un marciano i el contractarien. Llavors, totes aquelles persones que estan posant com a resistència l'edat o el gènere, com que no coneixen aquesta professió, ja no hi van. I aquesta professió potser sí que discriminarien en èpoques més guaiantes, però ara comencen a valorar les competències transversals, per exemple. O comencen a valorar altres competències que no valoraven perquè precisament no, o per exemple, no tenen, mira, l'última selecció que vam fer ens van demanar un home menor de 45 anys amb titulació universitària i van acabar seleccionant un home major de 55 anys sense titulació universitària per comercial a la indústria. Evidentment va ajudar que hi hagués poca oferta, però també va ajudar a posar en valor les competències transversals i tècniques d'aquesta persona que no les havia adquirit amb una trajectòria formativa formal. Sí? Llavors, conèixer implica baixar una mica el nivell de desconeixement i per tant d'inseguretat i per tant de coneixement de causa. Últim quadre. A la presentació veureu dimensió personal, tot el que és treballar motivació, creences, trajectòria formativa, trajectòria laboral, rol a la família. Sí? Jo us proposo, us enviarem el quadre, no cal que feu fotos si voleu. La família adoptiva és una estratègia que a nosaltres ens ha funcionat molt bé, que és buscar aquelles persones que no cal que estiguin passant per la mateixa circumstància que tu, però sí que et poden donar suport tècnic i emocional. Si la família biològica no ens entén, a vegades és que no cal que ens entenguin, tenen un altre paper, que això és una altra resistència. Voler que la família biològica és que m'han d'entendre, és que m'han de donar suport, tal, sí? Al final potser hem d'acceptar el tipus de suport que ens estan donant, acceptar que tenen les seves emocions, que tenen les seves pors i evidentment nosaltres trobar altres alternatives que poden cobrir aquesta part que ens falta. Revisar les creences, al costat veieu que teniu eines, sí? Algunes eines, revisar les creences com el tema jo no tinc diners, per tant no em puc formar. Avui en dia tenim domèstica, tenim MOOCs, tenim formacions gratuïtes fantàstiques. Sí? Viure experiències, perquè a vegades ens resistim a fer una transformació perquè és que veiem l'objectiu allà. I és que d'aquí a allà tu pots anar fent marcar-te petits objectius, anar visquent petites experiències. Jo us ho dic a vosaltres com a professionals que podeu orientar i dir, no cal, ara mateix, segurament ara no tens les possibilitats per arribar a l'objectiu final, sí? Però si fas aquesta petita acció, m'apunto en un voluntariat, faig aquest taller, faig no sé què, sí? Sí, o sigui, que hi ha molts cursos, xarxes, intercanviar sinergies, voluntariat, pràctiques, que evidentment la persona probablement ho veurà més fàcil, sí? I probablement això la conduirà a l'objectiu final. És molt important treballar de forma
alineada a l'objectiu, perquè potser jo no puc ser mecànic de cotxes, però a la millor sí que puc treballar, ja que no, treballava de cambrera, sí que puc treballar com es diu, a la cafeteria d'un lloc de cotxes de xoc, jo què sé, m'ho invento. Segurament estarà més a prop a l'objectiu que no pas si treballa en un McDonald's, en aquest sentit. Formar-nos, adquirir nous coneixements, important. La dimensió de l'entorn, clar, important, revisar el sistema de creences, els factors discriminatoris, clar, hi ha tot un reguitzell que han sortit, cercar evidències, és el que deia dels comercials. Realment coneixem el que es necessita i nosaltres no ho tenim? O no ho sabem i pressuposem, tenim la hipòtesi que no encaixarem? Sí? Conèixer els requeriments implica la millor entrevistar professionals, perquè al final tu pots basar-te en... Vosaltres podeu oferir estudis o podeu oferir que llegeixin bibliografia, o també el tema d'intercanvi, o sigui que les persones puguin veure, anar a aquella botiga i entrevistar amb aquella persona que està fent aquella professió que potser la persona vol arribar-hi. Per tant, les entrevistes a professionals, això és estratègies que utilitzeu? Que la persona vagi a parlar amb algú que s'hi dediqui, perquè això el que fa és baixar el nivell d'ansietat, sí? Perquè aquella persona vés a saber què s'imagina. I a la millor parles amb aquella persona i dic, mira, jo vaig començar així, no? Això estaria molt lligat també amb el tema de cercar casos d'èxit, sí? Compartir recursos. I per últim, clar, aquí hi ha milions i milers d'eines per treballar i entrenar les competències. Principalment, entrenar la gestió de les emocions, fixar-se objectius, demanar el feedback de la gent del voltant, ja acabo, demanar el feedback de la gent del voltant, perquè potser la persona podeu fer un procés d'autoconeixement, però si l'ajuden la gent del costat també l'empoderaran, perquè si la gent del costat probablement li diu és que tu ets molt bona comunicant-te. Segurament no li hem dit mai, perquè estem en una cultura de poc feedback, esteu d'acord? Que estem en una cultura de poc feedback. Llavors, és molt important quan un fa un procés d'autoconeixement que tingui una imatge 360 de les seves competències. I per tenir una imatge 360, la teva autopercepció és una informació, la percepció del teu tècnic o tècnica de referència és una informació, sí? Però si fas dinàmiques de grup i a sobre vas fora i ho preguntes als familiars, a les persones que treballen amb tu, als teus caps o les teves caps, t'ajuda a fer aquest 360. I evidentment hi ha cursos online de tècniques mindfulness, tècniques per gestionar les emocions, milions de recursos que podem utilitzar per poder treballar la gestió de les emocions, l'autoconeixement, la disposició a l'aprenentatge. Bé, ens hem cenyit bastant el temps, sí, bastant. Moltes gràcies per valorar-ho, sí. Tenim alguna pregunta final? Més consciència de les resistències. Home, aquí tenim un treball, perquè al final han sortit algunes i jo n'he apuntat algunes, però al final és dir, la part intel·lectual és dir, vale, ja ho entenc. Ara hem de baixar de la intel·lectualitat a la pràctica, vale, ara ho faré jo. A veure, anem a veure, sí? I el feedback dels vostres companys i família també és important, perquè faràs com dir, escolta'm una cosa, tu creus que amb alguna cosa jo m'estic resistint? Preguntar-ho tranquil·lament. Home, jo penso, companya, que quan ve algú que potser no sap l'idioma aquí fas una ganyota, et tremola l'ull, Vull dir que al final també ens podem ajudar, no? Què més us en porteu? Teníem una pregunta al xat que deia... Aquí la tinc, perdoneu, és que han anat parlant. Què hi ha en cadascun dels nivells, a banda de les emocions bàsiques? Jo he de dir que no soc una experta en gestió de les emocions, sí? El que sí, nosaltres tenim bastants recursos perquè dintre de l'equip sí que hi ha experts en gestió de les emocions i de fet fem molta formació en gestió de les emocions a les empreses. Perquè realment moltes empreses, quan dic a les empreses dic en els equips de dintre les empreses, perquè com que l'emoció és un factor que sempre s'ha deslligat de la part professional, no ha estat ben vista, clar, tenim empreses que són empreses que estan reprimides directament. Reprimides vol dir que no es parla mai, i evidentment no s'expressen les emocions, encara que evidentment tinguin problemes, dificultats. Es pugui parlar de la part tècnica, però no es parla de la dimensió personal i de la dimensió emocional ni competencial.
Sí, quan nosaltres preguntem, diem, no, si nosaltres parlem molt, sí, quan un error el parlem, però parlen per solucionar l'error tècnic, però després l'altra part no de veure què ha passat, com et senties, què tal, per què fas això, com et comuniques, no? Per què no estem treballant bé en equip, no? M'estàs pressionant, o sigui, jo sento que em pressiones, o sigui, que realment aquesta dimensió a les empreses, bueno, és cultural, sí, teniu el nostre contacte, vull dir, nosaltres tenim, estem a Cresàlida, per tant també ens podeu fer alguna pregunta, vull dir que no... que si hi ha algun tema més concret que algú vol aprofundir o de dir, mira, és que aquí no hi ha aquesta eina, m'agradaria una eina de tal, al final estem tots en la mateixa xarxa. Moltes gràcies. A mi sí que m'agradaria, més enllà de jo explicar-vos exactament què hem fet, tot i que després farem un petit resum, que els 4 grups que han participat m'ajudéssiu, Equipo, a identificar realment ja no només el fet de, en un procés de reconversió, el fet de que puguem, que d'entrada ens pugui agradar més, menys, pugui ser donat per una pressió externa o que nosaltres estem provocant el procés perquè realment volem canviar de feina o de situació, realment de què depèn que sigui viable aquest procés de reconversió i sobretot que el visquem de forma agradable, que això és important, perquè un procés de reconversió depèn de quins factors el viurem bé o el viurem malament. Sí? Llavors, a partir dels 2 casos que hem analitzat i que els vostres companys han fet com la pel·lícula de les emocions, que 2 persones, una tècnica i un usuària, tenien les dimensions de què depèn, les dimensions que han d'analitzar alhora o que surten a l'hora d'un procés de reconversió tant des del punt de vista de l'usuari o com del punt de vista del tècnic o tècnica, m'agradaria que els grups expliquéssiu una miqueta quines dimensions i quins factors de resistència han sortit en els 2 processos, així com a resum, així com per compartir amb els vostres companys. Bueno, que mentre estaves reformulant la pregunta, jo el que estava pensant, és que per això dic no, perquè no estava centrada en el que estaves demanant, sinó pensaven que havia vingut jo a buscar i era eines directament per utilitzar contra Resistència, molt bé. Sí, a la persona atesa, a la persona orientada, a la persona usuària i poder aplicar i fer, i al final, després de l'experiència, després del taller, el que penso és que que és una cosa que ja sabíem, que tots els orientadors també tenim les nostres resistències, els nostres estereotips i les nostres idees, i potser posicionar-me més en aquesta part d'acompanyar, escoltar i intentar fer-ho, allò que dèiem, de manera menys traumàtica per nosaltres, més dolça, més de dir, tens resistències, accepto que les tinguis, i a partir d'aquí a veure com comencem a treballar-les i donar-li eines i presentar els dispositius on pot treballar aquesta persona les resistències que tots hem vist. Jo em quedo amb això, però... Serveix perfectament. M'alegro que no estiguessis centrada en la pregunta perquè m'ha encantat el que has dit. Qui més? Algú que hagi fet d'usuari, usuària, que pugui parlar des de les resistències dels usuaris usuària? Va, que a la pobra l'han embarassat, li han fet treure del cap l'objectiu que tenia, no? Sí. I això que venies a que t'ajudessin, no? No, a mi també m'enduc el que també has ressaltat, aquesta part de les creences limitants, de la importància que prenen en qualsevol procés, més enllà de l'àmbit professional, però també el que deia la companya, de la importància que també tenen aquestes creences limitants quan tu ets la persona que està orientant, que aquest procés de revisió interna i de com de necessari és per poder fer qualsevol procés d'orientació. I també una cosa que també és molt òbvia, però la necessitat de veure de manera com molt integral a la persona en aquestes 3 fases que deies, les 3 dimensions, competencial i personal, com important és fer-ho des d'aquesta visió molt integral, també per poder tenir un acompanyament exitós, per dir d'alguna manera. Com t'has sentit com a usuària? Realment, una cosa això, o sigui, la part intel·lectual l'hem entès perfectament, s'explica molt bé, no? Com t'has sentit quan tu estaves dient que volies ser mecànic de cotxes i hem acabat com hem acabat? Bueno, no ho he fet jo.
No ho he fet jo, el paper, però potser també... Ah, no, mira, ostres, mira, estava... No sé, doncs com t'has sentit? Dóna-li amb ella. Com t'has sentit? Bueno, és que... O sigui, mira, ja de per si no m'agrada l'obra de teatre, i llavors és com dius, jo potser hauria plorat en algun moment, i clar, se'm faltava la ceba per plorar, per posar-me dintre el paper, no? De dius... Perquè a vegades és això, tots érem conscients que estàvem fent un treball, però estic segura que si potser ens haguéssim quedat ella i jo soles, sense ningú més que ens hauríem mirat, potser hi hauria hagut més proximitat, o potser hauria sigut diferent. Llavors penso que aquestes dinàmiques són molt xules, però quan realment estem in situ és tu i jo, saps? O sigui, penso que és diferent. L'important és que hagis vist que en aquell moment potser hi ha una necessitat d'expressar les emocions, més enllà que ho facis en el roleplay o no ho facis, que llavors és fantàstic, ja vas per Òscar, molt bé. L'important és que tu en aquell moment has identificat que probablement l'usuari, en funció de la persona que té davant, s'obrirà o no s'obrirà. No? I penso que és molt important que com a professionals respectem els tempos de les persones, perquè a vegades nosaltres hem pogut tenir una vida més o menys fàcil, vull dir, cadascú té el seu, però llavors els nostres usuaris potser han tingut trajectòries que no ens les podem ni imaginar, i llavors per nosaltres potser és vital que els nens vagin a col·le, i els altres diuen, bueno, jo vital és trobar feina perquè el nen ha d'alimentar i si no va a col·le, doncs no va a col·le, no? Llavors de vegades és acceptar els tempos dels altres, és una feina que com a professionals penso que també hem de fer molt. Els nostres tempos no són els tempos dels nostres usuaris. Molt bé. Qui més? Algú més vol aportar alguna cosa més? Per allí darrere, que m'heu vingut a dir, que m'heu vingut a explicar coses molt interessants. Bueno, a mi m'ha tocat, amb el grup, m'ha tocat fer de tècnica, no? I la sensació era com més fàcil en el sentit que ja ho soc. Llavors no és que m'hi haig de posar en el paper, sinó que és el meu paper del dia a dia a la meva feina. Llavors no em costa, però sí que comparteixo l'opinió que acaba de dir ara la companya, de que sí, és més fàcil quan estàs tu a tu amb la usuària i no tens gent allà al voltant, perquè al final és com la broma, el no sé què, acabes rient i ha costat una mica ficar-me en el paper. Però sí que la reflexió potser que m'emporto és que és superimportant, no? Ja tenim clar que l'usuària l'hem de mirar des d'un punt de vista integral i tal, però també ho hem de fer cap a nosaltres com a professionals, que moltes vegades és el que se'ns oblida, no? Això de dir, haig de reconèixer què soc, qui soc, com soc, què tinc, què no tinc, tot el que ja porto a la meva motxilla, perquè això farà que faci una intervenció o una altra, no? I que això moltes vegades se'ns oblida o ho donem per fet perquè com és la meva vida no li importa a ningú, jo vinc aquí com a professional. I la part aquesta que has explicat, no, de les tres parts aquestes, no, la part personal, la part competencial i la part del context, és com que m'ajuda a reflexionar a que ho haig de tenir sempre molt clar. A que no només és la motxilla, sinó que com que està en mi, ho posaré en pràctica i llavors tractaré a la usuària o a l'usuari d'una altra manera. I això és com la reflexió que m'emporto de tot això. No? I el que parlàvem de les resistències, no? Que per això he fet el comentari aquest de continuar sent generosa, és que com a professional en tenim moltes també de resistències, perquè precisament les motxilles que portem ens fan actuar d'una manera o d'una altra. Llavors, si jo sóc una persona que ho he tingut tot molt fàcil i tal, doncs em costarà entendre que a aquella persona li costi tot tant, no? O dono per fet que no costa tant, perquè em costa posar-me al seu lloc i tal. Llavors, no sé, m'emporto aquesta reflexió com posem una distància, però també aproximem aquesta, no? Jo sóc igual una persona com tu, que també tinc resistències, també tinc creences limitants i també tinc estereotips, no? Llavors em situo de tu a tu i fa que l'acompanyament sigui més proper. Hi ha una reflexió, gràcies al que has dit, gràcies. Al final has trobat la teva motivació intrínseca a través de la meva pressió, sí o no? Hi ha una reflexió que l'altre dia estàvem parlant amb l'equip, que és la següent. A vegades ens trobem, no sé si us passa, però això que estàs dient pot passar, ens trobem que, com que som professionals, la gent espera que siguem professionals. I què vol dir ser professionals? Que ho sabem tot. I que sabem, principalment sabem el que ha de fer o senzillament quines coordenades ha de seguir la persona, sí? O què li resultarà més viable o menys viable. Llavors, mostrar aquesta seguretat sense mostrar inseguretats, pors, us en recordeu de la bola, hem ensenyat una bola de les emocions, no? I al final totes aquelles emocions ens poden ensenyar de dir, nosaltres tenim, clar, ens fa menys professionals expressar por o tristesa davant d'un usuari, ens fa menys professionals expressar que no ho sabem, que no sabem si anirà bé, que no sabem si allò li funcionarà.
Clar, hi ha una reflexió que l'altre dia l'Ester Torres del nostre equip ens va fer, que és molt interessant, ell és l'expert en la gestió de les emocions. Ens va fer, i sobretot quan parlem amb empreses, que a sobre, clar, imagina't, encara has de fer veure que en saps molt més quan parles amb empresaris i empresàries. Això pels prospectors, prospectores, no?, que estan per aquí, sí que n'hi ha. Clar, nosaltres tenim un marc intel·lectual, no unes coordenades, un marc teòric, que és el que com a professionals, no, ens serveixen per poder després posar a la pràctica i acompanyar o assessorar o formar. Estem d'acord? Clar, aquest marc teòric, evidentment, no ho podem saber tot i al final la nostra experiència fa que siguem més bons professionals. Però tenir experiència implica caminar, implica equivocar-nos, implica estar en una situació que no has viscut i dir doncs no en tinc ni idea com acompanyar aquesta persona. Què fem? Com que precisament no hem passat per allí, no hem passat per aquell cas, tornem al marc teòric, l'ampliem si ho necessitem, sí? I tornem a posar a la pràctica. Aquesta persona probablement la podrem ajudar aprenent i millorant habilitats i competències fins que ens trobem una altra situació que tampoc no podem resoldre amb el marc teòric que tenim. Aquest procés, que veieu que és supernatural, no? Ens el neguem. Primer, pensem que a vegades, no, si això, jo amb allò ja en tinc prou. Moltes vegades pensem, no, jo amb allò ja en tinc prou, sí? O amb allò ja n'hauria de tenir prou, perquè aquest marc teòric pot ser 3 carreres universitàries, 4 màsters i 4 tallers del que sigui. Per tant, ja he estudiat prou, sí? I sobretot, també ho neguem perquè pensem que el fet de reconèixer que ens sentim... És el síndrome de l'impostor-impostora. Us sona aquest síndrome? Quan estem a la situació i realment no en sabem prou, dissimulem per no tenir aquesta sensació de que estem fallant a la persona que espera que en sabem. Llavors jo espero que aquesta reflexió us serveixi, si algun dia us trobeu en aquesta situació i pensar que és molt natural, que és molt lícit i que és molt important dir no ho sé, espera't que vaig al racó de pensar a agafar més eines. Sí? Dit això, no sé si algú més vol dir alguna cosa més, algú més vol aportar alguna reflexió. L'última cosa que a mi m'agradaria dir és tenim eines. M'ha agradat molt la reflexió que has fet, companya, perquè les eines sense marc, les eines sense fonaments no serveixen per res, tenen molt curt recorregut. I evidentment us sonarà molt el fet que si currículum per competències, que si eines d'identificació, que si no sé què, que sí, que estan molt bé. Si fem molta formació, al final sempre necessitem fonaments i els fonaments ens els permeten les metodologies i els models. Llavors, jo al final avui he volgut expressar d'una forma diferent el que és el model d'ocupabilitat per competències, però en lloc de dir-ne model d'ocupabilitat per competències n'he dit dimensions. N'he dit dimensions perquè al final nosaltres, abans d'utilitzar les eines, hem de saber realment on hem d'operar i com és el nostre pacient. I jo com soc com a cirurgià. Perquè si a mi em fa por la sang, he de reconèixer que em fa por la sang, encara que sigui cirurgià, i probablement he de saber si aquella intervenció farà més o menys sang. Sí? Llavors, això és identificar primer totes les dimensions, les que afecten a l'usuari i a l'usuària, per veure si realment d'on ve aquesta resistència. Com deia la companya, aquesta resistència pot vindre d'una circumstància personal, d'una part competencial, inclús de l'entorn, sí? Sistema de creences, etc. Però també hem de veure d'on ve per part nostra les possibles resistències. Jo tinc aquí una llista de resistències que ens hem trobat formant a tècnics i a tècniques durant els últims, jo diria que 12 anys. No l'ensenyaré, perquè jo sé que aquesta llista, clar, amb l'usuari i usuari és més fàcil de veure les resistències, és més fàcil que identifiquin les seves resistències, però a vegades ens trobem que el propi professional, precisament per això que he dit, ens costa molt reconèixer les resistències. Sabeu com reconec jo les resistències dels tècnics i tècniques o els professionals, inclús a les empreses? Amb la paraula però. Però. Això no és meu, això és de la Marta Colomer. Coneixeu la Marta Colomer, mestra de mestres, la meva mestra, sí? Ella sempre deia, quan hi ha una muntanya de peros, quan tu vas a una sessió i planteges una nova tècnica, planteges un nou fonament, un nou principi, una perspectiva, per treballar certes coses que saps que suposaran resistències, i algú et diu, això que dius, Marta, és molt xulo i és molt interessant, però... Jo sempre penso, ara ve el però,
ara ben però, sí, per tant, aquesta llista de resistències, que si algú la vol, jo la comparteixo, no tinc cap problema, venen sobretot per la resistència, reconèixer la resistència i probablement perquè això creiem que ens farà menys bons professionals. Deixem-nos d'hòsties, les nostres resistències ens ajuden a avançar, perquè ens ajuden a identificar els nostres costats foscos, que tots els tenim. I si realment no posem llum als nostres costats foscos com a experts i professionals, no podrem ni avançar nosaltres ni podrem ajudar a avançar els altres. No sé si esteu d'acord amb mi, amb aquesta afirmació. Llavors jo us convido, abans d'utilitzar les tècniques, fer un treball d'identificació d'aquestes dimensions vostres, sí? Des de què us ha portat a fer de tècnics i tècniques, motivació, què creieu que està bé o que està malament davant d'una persona o d'una realitat, com esteu exercint la vostra professió, demaneu feedback perquè és molt important, perquè tu potser dius, és que no, diu, jo potser no m'ho veig, potser la meva resistència no la veig, però el meu company la té claríssima, o no? Pregunta-li. Oh, és que, no, clar, llavors hauré de gestionar l'emoció negativa que em genera un feedback negatiu, perquè com que no tenim cultura de feedback, tenim resistència al feedback, tant positiu com negatiu, perquè mira, que dius, mira, el positiu és gratis, no? Dius, bueno, ja que, no? És important revisar, no? I a partir d'aquí teniu moltíssims, un gran ventall d'eines i tècniques i cursos i, bueno, no? Per poder aplicar i per poder treballar amb l'usuari i amb vosaltres mateixes i mateixos. Fins aquí, moltíssimes gràcies.